cuñada. Y una hermana de vida. Fatal. No. Som els inspectors Vilaplana i Costafreda. No, però... Tots. Laia, el Merequilda, I que era... Jo soc la Merequilda. Si teníem la víctima. Me mata, I el d'ahir que estava fent, no sé, amb el moc. Però no, perquè... Però és igual, no podem tallar a l'altre. Tallar a l'altre. Tallar a l'altre, no? No. He hecho mal ese gesto. Els peus. A veure, Dani, Deixa'm el llapis, por favor. És l'última escena, no? sí, la de azul toda, ¿no? Sí. No tant. No, aquí. És que no vaig canviar els colors, però hi ha un tros de... Sí, se'n veu? Però em crec que... Ja. Que bé aquí tots junts. Un moment, Siempre que te pones así. No sé per què et poses així. Ai, merda. I això quina hora ha passat? Ja? Que tu diguis. Ya. Está muy duro. Está muy duro. Está muy duro. La veritat és que jo he de dir una... Merda. Merda, no, espera. Quan el que he de dir jo, la veritat és que... No te recolzis. No te recolzis. Eh? No te recolzis perquè et talla la cama. Vale. Perquè ara què? Un altre cop. Repetim. Escoltem i ens ho Així que... Voleu fer l'escena del menjador, ja? Sí. O fem els flashbacks. O fem el menjador. No és? En la última escena, aquí comes. Lo grabamos ahora. Va, pues vaig a buscar... Vale, què diem? Què parlem? Estamos. A veure, al principi ella era... Jo puc dir en el mundo del... És verdad. Gràcies. Sí, gràcies. No, nosaltres. Què t'has quedat? No podem canviar de tema? No podem parlar d'una altra cosa? Ella diu, no sé per què et poses així, Ara, pensem que estem amb la mare. Ara això. Un moment. Sí, exacte, fuig dels problemes, com fa sempre. Molt bé. Espera. Fem el guió, eh? Sí, sencer. Us ho dic? Sí. És que vas molt bé, no puc el cobó. Espera. Sí. No sé què.
Jo crec, La porta. jo crec que una mà... Per què ho dius? Com ho saps? Ah, vale. Me acaba de dir que creo que estás teniendo. Me acaba de dir que tens una mà. Hòstia! Sí. Eh? ¿Ves? Està? Passa molt malament. La sentia sola, sentia que no tenia com més a casa. Necesitava. Mira, es que esto me cuesta porque es muy... Sí. Espera, espera, ¿cómo pensaba? Mentido? M'estàs dient que no sé què passa que és mentida? Ja. Perdón, perdón. Ja. Tindré con la Sí. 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 Se lo tiene. Había un momento. Tienes que ir por las... De que había en el delante. El estrés. No, que era broma, era broma. Ah, es verdad. Sí. No, que pel cotxe. I aquí després anem cap al cotxe. Ah, bueno. Tío, ¿ya? Fin.